Ja tenim el segon volum de Freaks Squilly, on segueixen les aventures del trio format per Xiao Mao, Chance i el Llop Sombra dins d'aquesta escola per herois. Segueixen aquestes aventures molt divertides, molt ben dibuixades, amb un estil manga pel senyor Fran Modó, que realment ho fa molt bé. Com l'altre volum, la majoria és en blanc i negre, menys alguns episodis en color, que també estan molt ben colorejats i funcionen molt. Aventures desenfadades, molt divertides, amb un ritme frenètic i amb uns punts surrealistes bastant divertits. No us dic més que el títol de l'àlbum es diu Los Caballeros que ya no dicen ni, parlant-nos d'aquella gran gag dels Monty Python, els cavallers de la taula quadrada. Doncs ja us dic, aventures per un públic a partir de bastant juvenil cap amunt, cap a qualsevol edat, que us ho passareu, jo crec, tots força bé amb aquesta escola com una mica més gamberra, més divertida i més desfassada que l'escola de Harry Potter. Seguirem amb la saga, seguirem seguint a la gent de D-Books i a Freaks Squilly. Val molt la pena, tant pel dibuix com per la història, que és molt, molt entretinguda i molt d'estiu.